Bé, una vegada més, el segon diumenge d'octubre hem celebrat l'aplec de la Mare del Remei, aquí al Remei de la Vall de Camprodon. Aquest any teníem una novetat, i és que entronitzàvem i beneíem una nova imatge de la Mare de Déu, una Mare de Déu que està tallada a partir d'un tronc de tiler tallat aquí al Remei, una imatge que s'ha fet amb tot el carinyo del món, doncs una persona fidel a la Mare del Remei, una imatge que s'ha tallat per desgràcia després d'un robatori de la Mare de Déu que hi havia, de la imatge de la Mare de Déu que hi havia fins ara aquí, i que avui hem fet aquesta benedicció. Els altres actes que fem aquí al Remei són, a part de la missa, a la tarda hi ha un rosari a les 4 de la tarda, després tocaran sardanes, tenim una tirolina per distreure una mica la gent jove, una mica de bar, i una arrossada en la qual tothom ja és benvingut i convidat.